Doncs aquí els tenim. Podríem dir que la vida sigue igual, perquè Enric Santmartí, Tonet Sans són campions de Catalunya per quart any seguit. Enric, moltes felicitats, enhorabona. Moltes gràcies, Elder. Què se sent? Pues molta felicitat. Ja ho vam dir ahir, no? Que avui seria un partit molt difícil. En el meu cas, pues, bueno, ja l'ha de jugar un factor decisiu, disfrutant, gaudint d'aquest moment, molt content, no? Per aquesta quarta victòria consecutiva amb el Tonet, i res, gaudir-la aquí amb la meva família aquí davant, que està la meva dona i la meva nena, i res, a gaudir i a seguir disfrutant del pàdel. Un altre que l'ha gaudit i també ha disfrutat i molt del pàdel ha sigut tu, Tonet. Quina anàlisi en fas del que s'ha vist damunt del 20/10? Doncs et diria que, bueno, primer bon dia, i et diria que ha sigut un partit que hem jugat molt bé, hem estat des del principi molt concentrats sabent el que havíem de fer. En els moments de tancar sí que hem estat un pèl més desencertats, a la vegada que els nostres rivals, no, ens han proposat alguna alternativa de joc que, bueno, que ens ha sorprès i per això hi ha hagut aquests contrabrecs, però de seguida, no, hem tornat a agafar el timó i hem pogut portar el vaixell a bon port. La veritat és que la xifra espanta, Enric. 20 anys des de que es va crear la Federació Catalana de Pàdel com a tal, i entre tu i el teu company sumeu el mateix número de 20. Vaja, és que és indescriptible, no? Sí, casualitats de la vida. Mira, aquest matí m'he trobat el Rafa Lozano, vaig jugar amb ell la primera final del Campionat de Catalunya l'any 2001, que es diu aviat, al Club Tenis Castelldefels, i fins al 2003 amb el Xavi no vaig poder assolir el meu primer títol, i avui doncs, amb el 16è, no? I quart amb el Tonet. Només felicitat i a gaudir d'aquest moment que, bueno, que qui sap si és dels últims. Tonet, la veritat és que tu no tens tants campionats de Catalunya com l'Enric al menjador de casa, però a poc en vas sumant. Escolta'm, què se sent? Com has dormit aquesta nit? I ara, especialment, després de que les pulsacions vagin a poc tornant al seu lloc, com es viu guanyar 4 títols ja i de manera consecutiva? Doncs dormit molt bé, vaig anar a sopar ahir, sopar correcte. Avui et toca convidar, m'ho han dit, Avui em toca convidar, pago l'aposta. Cap problema, ojalà es poguéssim fer cada cap de setmana. I el partit, doncs, com es viu? Al costat de l'Enric és relativament senzill perquè no, tenim aquest rodatge que ja portem, ja no només ell que igual té 16 campionats de Catalunya, portem ja, crec que és la 5a temporada, que em corregirà l'Enric si no ho he dit bé, la 5a temporada jugant junts, i bueno, com que juguem de memòria i podríem dir que estem en rutina, els nervis són menys sempre, no? I bueno, s'agraeix aquesta part. L'última, a qui va dedicat aquest triomf? Doncs la meva família, que està aquí, ha vingut a veure'm avui, i normalment són els que m'apoyen durant tot l'any, i també els meus patrocinadors, que durant tot l'any també estan darrere meu, no? Ajudant-me a poder dedicar-me al que més m'agrada i seguir fent això que faig, que és tan bonic i tan de puta mare m'ho passo. Més clar i català no es pot dir. Felicitats, Tonet. Gràcies. A veure si també és tan clar i català a l'Enric. Enric, a qui va dedicat aquest 20è 16 més 4, en aquest cas els teus 16, de qui te'n recordes ara especialment? De tothom, de la meva família, no? Que al final és qui ho pateix també, de tota la gent que m'ha ajudat, de tots els meus companys durant aquests anys, doncs, amb el Xavi, amb l'Adrián Migleri, ara amb el Tonet, també agrair al Marc Triquell, l'Àlex Marín, que són el meu equip tècnic i de pista, que m'ajuden dia a dia a poder seguir gaudint d'aquest esport als 42 anys. Felicitats. Gràcies. Llarga vida al rei, llarga vida als reis del pàdel masculí de primera categoria, Enric Santmartí, Tonet Sans, campions de l'edició 2024, aquí al Club Júnior de Sant Cugat. Enhorabona, moltes felicitats i aquest aplaudiment per tots vosaltres.